Aquesta exposició s'origina en el moment en què estàvem donant a terme la recerca sobre l'artista irisenc Rafael Torcosta, que, com ja vam explicar en el seu moment, no, d'alguna manera s'introdueix en el món artístic de la creació arran de les influències del grup Eivissa 59. En aquell moment, després de revisar molts dels detalls de diaris, no, material d'arxiu, material de premsa especialment, veiem que aquest grup Eivissa 59, a les imatges, hi havia tots els membres del grup i l'única dona es va repetint, tot i que en alguns d'aquests retalls no li posaven ni el nom. Això, òbviament, em va despertar la curiositat, tot i que en aquell moment el focus, em dic, era Rafael Torcosta. Més endavant, vaig voler estirar del trin, d'alguna manera, per saber qui era aquesta dona que estava a totes les imatges i buscant, no? Òbviament, vam trobar el nom i va començar així una recerca que ens va portar a descobrir potser a una de les artistes més importants de la segona meitat del segle XX, sobretot si pensem en com es documenta i com es metamorfoseja l'horror o la barbàrie que és a viure als camps de concentració. Com podem conviure amb aquest pes de la memòria? Els primers moments, òbviament, vam començar totalment de zero i van ser, les fonts que teníem eren aquelles que estaven disponibles a internet, algunes hemeroteques, arxius digitals, i el que primer vam fer és reconstruir la seva vida. De fet, vam veure que la seva vida era apassionant. Agathe Meyrowski va formar part d'una manera activa d'un dels grups de resistència més importants, el grup de resistència antinazi durant la Segona Guerra Mundial, un grup que es va anomenar Red Orchestra. De fet, sobre això hi ha un documental al canal Arte alemany, juntament amb un altre, i ja ets agraït que el fet el Goethe ens va ajudar a subtitular-ho, per poder esbrinar què s'hi deia, ja que no parlo alemany. En aquest sentit, l'important era, òbviament, reivindicar, no?, també la importància de la seva vida, però calia veure si la seva obra també estava a nivell, però no sempre va de la mà. Això també va coincidir en un moment amb un pic de feina important a nivell personal, no? Pues els coneixeu, doncs vam fer l'obra de teatre de Bob Wilson, va coincidir amb el congrés del CIMAM i també d'alguna manera vaig pensar que seria interessant obrir-ho una mirada amb la segona mirada curatorial. I és aquí quan, pensant en qui, vaig pensar en Bartomeu Marí, considero que òbviament és un dels curators més importants de l'estat espanyol, però a més a un nivell de treball de camp en relació a Eivissa, no, doncs l'oli era lié certes referències a un espai natural, a un espai també històric, no? I podria ser molt interessant per veure com evoluciona, com es nodreix el treball de la Agathe Meyrowski. I dic això perquè, malgrat aquesta presència o aquesta etapa viscuda en relació a l'època nazi, la Segona Guerra Mundial, i també uns primers anys de postguerra, Agathe Meyrowski acaba aterrissant a Eivissa, d'això que formi part del grup Eivissa 59. Val a dir per això que abans de tornar ella va tenir una vida també activa, artísticament parlant, un cop acabada la guerra. L'any 38 a Berlín va formar juntament amb el seu company i altres col·legues del món cultural un cabaret que es va titular El Bany, Baden-Baden, del qual també avui podem gaudir d'una cerca documental d'arxiu, no?, en les vitrines, on, fonamentats amb el manifest surrealista Camps Magnètics, no, van dur a terme diferents accions i manifestacions, sempre de caire reivindicatiu contrari a l'horror que s'havia viscut. Estem en un moment complicat parlant de tot això, no? Sobretot perquè tornem a viure després de molts anys la barbàrie i l'horror a Palestina. Val a dir, per descomptat, no sabem què hagués dit o fet Agathe Meyrowski, però sí sabem que hagués dit o fet alguna cosa, òbviament contra el que està fent l'estat d'Israel, no contra els jueus, per descomptat. També com a descendent jueva, no s'han de confondre les coses, però aquesta exposició sí que retrata aquest error, no? Com la memòria, d'alguna manera, és portadora d'aquestes experiències viscudes a l'entorn de l'horror i des de l'horror. Quan vàrem començar la investigació sobre Agathe Meyrowski, és veritat que teníem molt poques pistes per iniciar aquesta investigació i ràpidament vàrem entrar en contacte amb Reinhard i Mariana Lippeck, que varen ser amics
de Katia Mayrowski, que l'havien conegut a Eivissa i que tenien una galeria a Berlín. Mayrowski, que de fadrina es deia Casella, ella és, era filla d'un comunista italià i de mare jueva polonesa, es va casar amb Karl Mayrowski tot just acabada la guerra i varen anar a Eivissa per raons que només ara podem pensar i podem avançar com a hipòtesis, però que tenien a veure precisament amb anar-se'n lluny de Berlín, anar-se'n lluny de sa memòria de l'Holocaust, de sa persecució, de sa mort de tants amics i tanta gent coneguda, dels bombardejos, i Eivissa representa una antítesi a tot això. Reinhardt i Mariana Lippeck ens donen accés no només a tot el conjunt d'obra que l'artista va conservar amb ella, sinó també amb nombrosa tota la documentació que va deixar, documentació que ha estat donada en el Museu d'Història Alemany, però que ens ha permès una primera entrada a el que va ser la seva vida tant abans d'anar a Eivissa com durant aquests anys que viu fins l'any 2000 a Eivissa. En relació a tot això, hem organitzat l'exposició entorn a tres grans nuclis. Un primer que és, cronològicament, està lligat a l'experiència de la guerra quan va estar amagada a Polònia i en el retorn a Berlín, tot just acabada el conflicte l'any 45. I aquest viatge a Eivissa que s'organitza a l'exposició es tradueix en una primera secció d'obres que tenen a veure amb la natura, amb el món orgànic, pedres i plantes i paisatges que dominen aquest primer entorn, i una última secció on veiem que té a veure amb la natura com a la tercera i última. No estan organitzades d'una manera cronològicament lineal, sinó que tenen una distribució temàtica, i veiem que constantment la seva obra va ser un anar i venir constant entre fugir de la civilització i no poder-se'n anar mai, en realitat, dels signes d'aquesta civilització. I veiem també al final de l'exposició com tornen una sèrie d'imatges, de referències i de probablement records i memòries que havien estat desenvolupades també als anys 40, quan estava amagada i fugint de la persecució i la guerra. No és una exposició completament circular, però sí que crec que podem dir que s'organitza entorn a una idea d'espiral on, vist en perspectiva, aquest anar i venir en diferents direccions és constant i contempla tota una vida dedicada a una reflexió sobre la condició humana en el segle XX, un segle del qual Katia Mayrowski va tenir consciència molt clara de que havia estat un segle horrorós. Ella va dir: no he nascut en el millor segle, però sí que n'he tret el millor que li podia treure. I una persona que tenia una actitud crítica molt profunda en relació precisament a tot allò que els éssers humans som capaços de fer d'horrorós al mateix temps que pretenem que sigui millor. De fet, continuant el que comenta Bartomeu, jo crec que tota l'exposició es pot explicar a partir d'una dicotomia entre cultura i natura, no? Vull dir, òbviament, tenim aquesta primera part, no?, que Bartomeu feia menció. Jo diria que és com una documentació de l'horror. I dic documentació a nivell també a la composició de la imatge, no? Una cosa molt figurativa, molt gràfica, molt concreta. En canvi, en aquesta arribada a Eivissa, com nivell, bé, l'encontre en la natura, la voluntat també de representar-la per allunyar-se, però també enfocant a la configuració de la imatge o la composició, no? Hi ha com una introducció a l'abstracció, no? Vull dir que és com quan s'allunya d'aquesta cosa més gràfica, més literal, no? I entra en un altre món.
però òbviament el pes de la memòria no es pot evadir, no? Ineludiblement acaba apareixent i troba també l'espai a les seves composicions, on anem veient, no?, com aquesta cosa fosca, rígida, geomètrica, torna a prendre la força i la presència a les seves obres, que és com, no?, com comentàvem ara, potser aquesta tercera part, no?, que es veu clarament, no?, que és el metall, que és l'objecte, que és aquest, l'acció humana, no?, és a dir, per això, cultura, natura. I sí, jo crec que és important, no?, també que l'organització parteix també d'aquesta tensió entre una cosa i l'altra, més enllà de la seva vida, no?, com diem que... Efectivament, i també el que em sembla important i que ens va sobtar molt quan vàrem començar a conèixer millor aquesta obra és que no només i la seva obra es desenvolupa al llarg de tota una vida en una espècie d'espiral en lloc de tenir un recorregut lineal, sinó que també sembla com si volguent fugir de la metròpolis, de la civilització, de la cultura, buscant una alternativa a tot aquest món, també fuig de els estils dominants que han marcat l'art des de principis de segle XIX, finals del segle XIX, fins, veig jo, fins a finals del segle XX. I això es veu molt bé en un conjunt d'obra que mostra aquesta exposició, on és molt difícil atribuir o relacionar els llenguatges estètics que Katia Mayrowski està utilitzant amb moviments, grups o estètiques que la historiografia de l'art ha determinat com a dominants. Des de finals del XIX fins als anys 80, per exemple, l'art sembla que sigui una successió d'ismes. I a partir dels anys 80, finals del segle XX, sembla que només hi hagi individualitats. Aquesta exposició ens diu que Katia Mayrowski buscava distanciar-se de tot això, buscant, evidentment, ser original, però sense participar de. I això és el que probablement ha fet que la seva obra desconcerti o no sapiguem molt bé com situar-la, quan, de fet, crec que ella està plantejant una qüestió que és també d'una relativa dificultat, i és com podem fer un art d'avantguarda sense caure en els mecanismes establerts que han fet l'art modern. Com es pot ser avantguardista sense ser modern? I aquí és on, per exemple, aquesta noció d'espiral és una resposta, de nou, potser també desconcertant, però molt lligada a una artista que va ser sempre dissident. Totalment, totalment. Jo crec que això, de fet, ara, en els nostres temps, en la nostra contemporaneïtat, estem en aquest moment de revisar aquestes historiografies que han marcat un cànon i han deixat fora moltes altres manifestacions, com, no?, segons el que acaba de comentar ara en Bartomeu, recuperar el llegat de Katia Mayrowski és també fer un pas en aquesta reescriptura de la història que han deixat a fora a tantes i tants artistes. Jo crec que és una expressió que va encunyar una crítica d'art italiana fenomenal que es deia Lea Vergine. Ella parlava de l'altra meitat de l'avantguarda, és a dir, aquella altra meitat que són les artistes dones que ara, des de fa un temps, però que a poc anem recuperant i anem introduint en un espai on fins fa molt poc només hi havia homes. I per això és un privilegi poder treballar amb Imma i es Baluart presentant aquesta exposició, que és la més completa, crec jo, que s'ha fet de Katia Mayrowski al món. Al món. Llavors.